En el Museu de Can Planes, l'artista pobler Julián Manzanares fa els darrers retocs a la seva exposició Cirurgia de la imatge. És un treball digital que nada tiene que ver con toda la trayectoria y todas las cosas que he hecho, ¿no? Yo creo que se van a sorprender un poco. De hecho, yo el lenguaje que he hecho, que he desarrollado con materia, con pastel, con todas las cosas, si lo observáis, está todo ahí, es como un collage. Aquesta és la proposta central de l'Art i Copes de Sa Pobla, una iniciativa que reuneix fins a un centenar d'artistes de disciplines molt diverses. Donar moltes opcions que la gent pugui trobar allò que li agrada i allò que li interessa, parlant des de pintura, escultura, fotografia, videoart, dansa, teatre, contacontes, trobada de pintors, trobadeta de pintors i mandeix. El procés de selecció és molt complex, a més aquesta convocatòria d'enguany s'ha duplicat el nombre de propostes arribades i enguany també es lliuraran els premis de certàmens d'art visual d'art jove. Una vintena d'espais arreu del poble oferiran un cap de setmana farcit d'activitats culturals que faran gaudir tot tipus de públic.